El Consell Executiu ha aprovat aquest dimarts el projecte de llei pel qual es crea la comarca del Lluçanès, integrada per 9 municipis. Són Alpens, Lluçà, Olost, Oristà, Perafita, Prats de Lluçanès, Sant Feliu Sasserra, Sant Martí d'Albars i Sobremunt. De la proposta inicial n'han caigut 4, Sant Agustí de Lluçanès, Sant Bartomeu del Grau i Sant Boi de Lluçanès, d'Osona, i Santa Maria de Merlès, al Berguedà. En aquestes 4 poblacions i també Sant Feliu Sasserra, en la consulta de l'any 2015 hi va guanyar el no a la comarca. Es deixa la porta oberta que puguin integrar-se a la comarca de Lluçanès, però haurien d'esperar-se a la seva creació definitiva l'any 2027. La proposta que se'ls fa és que aquests municipis tenen un marge de temps per gestionar el resultat més endavant i per si es replantegen la possibilitat o no de formar part d'aquesta comarca lliurement i legítimament podran integrar-se definitivament a la comarca de Lluçanès o no, si és que mantenen la posició actual. Com ja s'havia avançat en l'última reunió entre els representants del territori i el secretari de Governs Locals, David Rodríguez, el projecte de llei estableix que el Consell Comarcal de Lluçanès s'hauria de constituir després de les eleccions municipals de 2027. Fins aleshores, l'ens de representació i gestió serà la Mancomunitat de Municipis de la comarca de Lluçanès, que els pobles que en vulguin formar part hauran de crear abans no acabi aquest any. El text aprovat pel govern defineix el Lluçanès com un espai geogràfic natural de transició entre la Plana de Vic i el Berguedà, que comprèn territoris de les comarques del Bages i Osona. La capital serà Prats de Lluçanès, on hi haurà la seu oficial dels òrgans de govern. Per la Generalitat, la creació de la comarca suposa donar resposta a una reivindicació històrica. I també és una solució política i administrativa d'una voluntat, majoritària que va ser expressada a les urnes. I la voluntat era aquesta, la de constituir una entitat comarcal pròpia. La voluntat dels municipis que conformen el Lluçanès és que es configuri com una comarca específica, singular, adaptada al territori i a la seva societat, en xarxa, que sigui àgil, flexible, eficient i poc burocràtica. El projecte de llei, que ara haurà de passar al Parlament, on s'haurà d'aprovar la llei definitivament, també contempla que el govern doti la Mancomunitat de Lluçanès dels recursos econòmics necessaris pel funcionament de l'ENS. Preveu que les lleis de pressupostos hi destinin 200.000 euros l'any vinent, 250.000 el 2025, 300.000 euros el 2026 i, finalment, 350.000 euros l'any 2027.